Vinga, Cristina, escull, quins imants vols? Vinga, que t'ho pago jo, que t'ho pago jo. Sí, home, tant tot ets generosa. No sé. Quants compromisos tens? Tres o quatre. Cap problema, cap problema. Les pares, meus... La casa és gran, un record de Tarragona. I per tu també. I per tu també, te'n regalo un. És que tinc frigorífic. No, no, bueno, és que no sé, està allà a casa però no hi ha vida dins, per això que no... Cristina, estem al carrer Major, part alta de Tarragona, molt de turista. Avui no hi ha creuers, si no, això estaria a goma a goma. Això estaria a tope. Què tenim avui? Avui tenim, bueno... Agenda, no? Agenda de recomanacions. Agenda, sobretot l'escultora L'Àngels, molt coneguda d'aquí de Tarragona, que l'entrevistaràs tu. Sí, me l'ha de preparar l'entrevista. Té un currículum molt extens, ja veureu. Has anat a Port Aventura? Doncs sí, clar. Sí, no? Has visitat més Port Aventura o Tarragona? Port Aventura. Ah, normal. No, mira, mira, poca broma. Jo tinc por a les alçades. En sèrio? Sí que jo tinc que anar a coses petitetes. Vario Sésamo... I els vaixells, tens por de marejar-te? No, vaixell no. És una mica estrany, això, però vaixell no. Parlarem producció de TAC12, a veure si properament fem algun reportatge moto d'aigua, què? Ai, sí, sí, oi tant, oi tant! Doncs fem una cosa, comencem el programa i anem seguint, no? Exacte. Doncs avui dijous ens hem desplaçat fins al taller de l'Àngels Cantos. Benvinguda, Àngels, a l'estiu 12. Què tal estàs? Bé, atabalada. Una mica atabalada perquè justament està en pleno apogeo, és temporada alta i tens molts, o tenies molts encàrrecs i ja d'alguna manera ja estàs recta final, no? Sí, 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 sí. Ara mateix en què ens trobem? Ara ens trobem amb els gegants petits del cos del bou. Què estàs fent exactament amb ells? Doncs modelant-los de zero i traient la peça amb fibra. Molt bé. I estaran a punt pel dia? Compliràs la data de termini? Sí, home, no me toca un altre remei. El 13 d'agost. El 13 d'agost, per aquestes festes del cos del bou, de Sant Roc, no? Sí. Que, per cert, tu vas ser pubilla, no? Sí. El Josep m'ho ha cascat. Ahir vam entrevistar el Josep, el president de l'associació. Quin any? El 92. El 92? La pubilla olímpica. David, cerca per Google i posa una fotografia i fem un antes i després d'evolució. Ens deixes, no? Bueno. Del cos del bou de tota la vida o què, Àngels? Sí, baixar peixateria, que això no es diu mai, No, ahir ho vam citar, els quatre carrers que implica... Molt bé, molt bé, molt bé. I justament, els teus inicis, no?, a nivell professional, el primer encàrrec que vas rebre, quin va ser? El drac de Sant Roc. Doncs amb això i molt més parlarem amb l'Àngels Cantos. Ara ens desplacem un moment al Morell perquè hem volgut entrevistar els membres que formen part de l'entitat L'Embruix. 40 anys fan i per això, com que estan d'aniversari, d'enhorabona, hem volgut saber més d'aquesta llarga trajectòria d'aquesta entitat del Morell. El Morell està de festa major aquests dies, però són unes festes especials les d'enguany, ja que l'entitat popular L'Embruix està d'aniversari ni més ni menys que 4 dècades. És per això que són jornades de molta activitat al local de L'Embruix, a l'Avinguda de la Granja, l'epicentre de la cultura morellenca. Per aquesta festa major d'estiu comencem el divendres, a les 6 fem capgrossos petits, a les 7 comencem amb la cercavila pels nens petits, però és com més per més adults també. Després, quan s'acaba la cercavila, fem pujada de drac i pujada de gegants des d'aquí cap a l'Ajuntament, que per cert presentem vestits nous també, dels vestits, després de més, 40 anys, han anat sempre amb els mateixos i per fi ha arribat el dia i els presentarem aquest divendres. Va ser més o menys a l'estiu del 79 que un grup de joves tenien ganes de sortir, de fer coses així més culturals, populars, i llavors van començar amb... Primer van començar amb la cercavila i després, uns quants anys més tard, va seguir els Diables. Tot junt, no? Tot complet a la mateixa associació. Doncs, bueno, és el que jo deia, que som moltes persones les que estem en aquesta associació, som una família i tot ho portem entre tots. Hi ha la Junta i, bueno, i després tothom els que hi ha darrere i tots fem el que surt.
gran ambient que es va poder viure en la festa que va organitzar la colla el passat cap de setmana. És un ambient molt bonic, som tots una família. Jo em faig amb els més grans com els més petits i l'ambient és espectacular. Vull dir, el dissabte al concert ja es va demostrar la família que som, l'ambient que hi havia a la plaça. Des d'un principi, bueno, vam començar amb els Diables i després vam seguir creixent amb la Cercavila i amb altres elements, com per exemple el drac o els capgrossos petits, que ja fa uns quants anys que van començar, com també els Diables petits, que aquest any també van fer 5 anys. Dissabte comencem amb les Azera Pirina, que jo animo a tothom que vingui perquè és un espectacle de guerra d'aigua espectacular. El diumenge fem el seguici popular amb els elements que hi ha al poble, amb els sardanistes, bueno, el drac, els diables infantils, ve una altra bèstia convidada que és el griu, i dilluns és el correfoc nostre, que és un dels actes que molta gent espera perquè agrada molt. Fem els versots i després a continuació fem el correfoc, que ve Tarragona, els Diables de Tarragona, els Diables de Constantí, el Drac del Morell i els Diables del Morell. Aglutinant un gran ventall d'edats, amb diverses seccions que inclouen molts actes i molt importants per la Festa Major. El futur, diuen, està assegurat gràcies al jovent del Morell. A més, la colla vol seguir ampliant els seus elements. Hi ha molta canalla que està venint, la Junta, per exemple. Bueno, jo sóc la més gran que hi ha al grup de Junta i jo crec que els que tinc darrere meu, jo crec que ells en un futur arribaran a ser, bueno, presidents o el que sigui. Però no, jo crec que anirà bé, perquè està pujant molta canalla i tenen moltes ganes de fer coses i, bueno, seria una pena que es tingués que tancar la porta. Hi ha anys que som molta gent, hi ha anys que som menys, bueno, però potser comptant els que eren abans, els que som i tot, potser som 200-250 persones en aquesta entitat. I quin tipus de persones? Doncs hi ha del més petit, que són 3-4 anyets, que són els que fan els capgrossos petits, fins als fundadors, que deuen tenir 50-60. La colla infantil, per exemple, tenen moltes ganes de fer una bèstia de foc petita, que això jo crec que en un futur es podrà fer, però bueno, això són passos que, bueno, són molts diners i, bueno, hem d'anar mirant, però una de les coses que tenim en un futur és això. Doncs dèiem això, que un dels primers encàrrecs, o el primer encàrrec pepinaco que vas rebre a les teves mans va ser el drac de Sant Roc. Sí. Com pel meu barri, a més a més. Clar, clar, quina responsabilitat, no? Devies estar... Molt, i a més, superjoveneta, imagina't. Aquell pedazo de bèstia. Què vas fer? Quins estudis tens, Àngels? Jo sóc graduada en Arts Aplicades per l'Escola d'Art de Tarragona. Molt bé. I llavors tinc altres cursos de restauració, de motllos, etc, cursos iconogràfics que vas fent. Però amb aquesta formació, el primer encàrrec que vas rebre va ser aquest, no? El del drac. El del drac. I què? Com ho vas viure? Ostres, amb una intensitat bestial, però cagada de por, perquè són 6 metres de bèstia. Jo no havia modelat una cosa tan gran, però vinga, adelante. Molt bé. I sí, sí. A banda del drac de Sant Roc, els primers anys vas viure i vas treballar del món de la restauració, no? Restauració de monuments. De monuments? Quin tipus de monuments? Doncs mira, com la muralla de Tarragona, la Torre de Cipions, l'Arc de Barà... Molt bé. Arc de Barà, per exemple, si et sembla, quin encàrrec, com t'ha arribat l'encàrrec? S'ha de fer... Bueno, arriba l'encàrrec perquè jo treballava amb un altre restaurador i, bueno, vaig entrar dintre de l'equip de restauració de... I la petició del client, per exemple, que en el cas de l'Arc del Triomf, quin era? Era la conservació del monument, que la pedra no es degradés. Molt bé. I aquest és el gran que amb la restauració. Perquè la pedra no es degradés. Molt bé. I què feu vosaltres com a restauradors? Quin tractament? Conservar la pedra i posar-li productes perquè no vagi més la seva degradació. Molt bé. I actualment, a nivell territorial, quin és l'estat? Hi ha molta manca d'edificis que els hi tocaria restaurar? Home, sí, sí, déu-n'hi-do. Són prou empàtics els espectadors o l'administració en la necessitat de restaurar aquest tipus de patrimoni? Jo penso que sí, però... Entenc que quan passes pels llocs, vas a passejar, sempre. Tens un ull, no? Tens sempre. Aquest ull crític, sí. Que dius, ostres, li tocaria, no? Sí, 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 sempre ho fas. Ja és per defecte, eh?
Això i l'altre. Molt bé. Explica'ns algun cas més de restauració que hagis fet, que hagis participat. Mira, l'últim que vaig fer, i ara ja fa uns anys, és la Torre dels Escipions, que va haver el projecte de restauració i vaig entrar dintre de l'equip tècnic de restauració. Quant temps va durar aquest procés? Uns 6 mesos. I l'encàrrec era tot? Tota la neteja i la conservació de la pedra. Clar, i aquí a Tarragona, al territori, n'hi ha molts, per sort no t'has de desplaçar, no?, d'alguna manera. Jo sí. Molt bé. Clar, parlem d'esta faceta molt de restauració durant els primers anys, però després, de cop i volta, mirant el teu currículum, pam, elements festius. Canvia molt, no? Sí, no ho he deixat mai, però això... Ah, també t'ho diré. Sempre. Sempre compaginant la restauració amb la part aquesta. Però, bueno, al final, l'activitat, no?, hi ha hagut un canvi. Sí. Per què aquest canvi? Bueno, doncs perquè la construcció ha baixat molt, ja no s'edificava tant, ja no s'excavava tant, ja no es feien tantes coses, i clar, tot de retruc t'afecta, i ja no es restaurava tant. Per tant, clar, tu treballes per empreses i si no et criden no fas, és així. Molt bé. I llavors, clar, com que sempre he tingut un taller i no he parat mai, doncs m'he dedicat més a això perquè també hi havia més encàrrecs. Llavors, compaginar les dues coses ja costava. I en aquest cas, sempre buscant partners o col·laboradors, no?, entenc, per crear o per restaurar els elements, no?, perquè tu sola... No, jo tinc un equip darrere fabulós i sempre treballo amb els mateixos. Això és el bo, que puguis tenir gent. L'Àngels el vam conèixer fa un parell d'anys al programa d'estiu, justament perquè els companys del Catllà et van fer un encàrrec. Quin era aquest encàrrec? Una llagosta. Que era espectacular, i encara ho és, aquest verdós que tenia, no? Sí, la micaseta. La micaseta. A part d'aquest encàrrec que ja el vam poder veure i que la gent el podrà veure a finals d'agost, una altra vegada pels carrers del Catllà, quins altres elements festius que coneix la gent han passat per aquest taller? En restauració o en construcció nova, uns quants, eh? Vinga, comencem. Fem una mica de llista. I ara el David estarà atabalat perquè haurà de començar. Anirà necessitant i anirà posant imatges de recursos de tots aquests elements. Perquè el currículum és molt llarg, Àngels. Tu et pareix una mica discret i tal, però ha passat molta gent, eh? Molts elements per aquesta sala d'espera, per aquest hospital que dic jo, de reparació o de creació d'elements festius. Vinga, per exemple, de reparació, perquè jo entenc que les entitats al final sempre hi ha alguna cosa que es trenca, no?, o alguna orella, o... Bueno, això és el que sempre ens ha pensat, que tu fas un element nou, però que després és un manteniment. Aquest és el que costa fer entendre, perquè després t'ho venen quan la peça ja està a la pobra, que no s'aguanta, no?, però sempre, generalment, tens aquesta part. La que he fet, l'última que va ser espectacular, els gegants de la ciutat. Aquests van ser, vamos, increïbles. Molt de temps? Sí, uns mesos, perquè aquí vam intervindre també vestuari, joieria i la meva part. Llavors es va allargar. Per això deia jo, el teu equip, perquè clar, a nivell de vestuari i joieria no passa per tu, sinó que busques els teus col·laboradors. Jo coordino tot això i agafo la gent que més o menys tenim el mateix tarannà. I també del Seguici Petit de Santa Tecla també tens part de responsabilitat, perquè entre les teves mans, quins elements... Hi ha uns quants, eh? Vinga, digues. La cucafea petita, el drac petit, les màscares de patats petites, el drac de Sant Roc... I també vas fer dels grans, no? Dels grans, també. El drac de Sant Roc, vaig col·laborar en fer la part de fibra de la mulassa petita, també. Els gegants de la ciutat petits, els negritos petits. I ara entren els del cos del bo. Però també has fet alguna cosa fora de Tarragona, no? Algú de truc fora de Tarragona, no? Com per exemple qui? Poc. Poc? Doncs, home, no pot ser. Comenceu-la a trucar, però jo tinc entès que a Torredembarra vas fer alguna cosa, no? Sí, vaig restaurar els gegants a Torredembarra. Molt bé, i a PortAventura també has fet alguna cosa, no? Sí, vaig estar treballant allà, també. Però exactament a on? Exactament a on, de PortAventura? A la part de fibra, la part de fibra. Portava el taller de fibra. Molt bé. I alguna de les peces que si la gent va, la gent que et passa temporada, si hi va, què podria dir? Mira, això ho ha fet l'Àngels. Bueno, vaig estar col·laborant amb una empresa que va fer la part de Sésamo Aventura. Ostres, allí teníeu feina, no? Allí hi havia feineta. Molt bé. I altres ajuntaments també? Has participat? Comentaves abans de l'entrevista l'Ajuntament de Reus també? Sí. Has fet alguna peça? Sí. Les màscares de set pecats i restaurar els gegants. Molt bé. I ara quina situació... Clar, ara a l'estiu, al començar hem dit que molta activitat, temporada alta, però durant l'hivern, què? També hi ha molta activitat? N'hi ha, però no, baixa molt. La gent es desperta més quan ve el bon temps. Els instants previs de les festes majors, de, ostres, que tenim sortides i tot, tocaria passar pel taller, no? Clar. A mi m'agradaria repartir-ho durant tot l'any, però sempre et ve la temporada. Doncs un dels consells seria als espectadors, no?, que si som membres d'una entitat total, de dir... Que vinguin a principi d'any. I així podem repartir. I per acabar l'entrevista, Àngels, has tocat moltes tecles, has fet molta activitat, cara al futur,
quin és un fem que passa que t'agradaria que passés? Algun encàrrec que diguessis, ostres, m'encantaria que em truqués algú i que em diguessis, Àngels, has de restaurar aquest edifici o aquest element, o has de crear un element de nova creació? No te diré res en concret, perquè tot el que ve per mi és superimportant, tot. No, m'imagino. Com jo, tots els programes d'estiu 12, però mullat una mica, home, home, mullat. Jo vull treballar, sempre dic el mateix, que vinguin i treballem. Però no tens cap encàrrec així que diguis, m'encantaria... No, o m'ho diràs fora de càmeres. Vinga. Potser sí. Sí, potser sí. Bueno, doncs espectadors de TAC 12, no patiu, perquè després, quan ja no estigui l'Àngels i estigui amb la Cristina, us ho casco i així ho fem compartir plegats, d'acord? Bueno, Àngels, alguna cosa més a dir, a comentar, no? No, moltes gràcies per venir i per pensar, perquè molta gent no veu tota la feina que hi ha darrere. D'unes peces així, no se sap i és una llàstima. Perquè ara tothom dirà, un gegant? Doncs res, l'imprimiment 3D, no? Sí. Que sàpigues que ja m'ho diuen, eh? Què? Ai, això... Et quedes sense feina, no? Sí. Va ser que no, eh? Correcte, correcte. Això no es pot mai canviar per una màquina. Per això. Moltíssimes gràcies, perquè l'objectiu d'avui era posar en valor un ofici com aquest, el món de la restauració. Gràcies. Àngels, i dono pas a la meva companya Cristina, que té a punt un reportatge. Avorrit de la rutina diària? Vols alliberar l'aventurer que portes dins? No hi pensis més! L'aventura, la natura i la diversió són a Jungle Trek, un dels parcs de tirolines més gran de Catalunya, amb 11 circuits exclusius per a petits i grans, on hauràs de superar més de 130 reptes diferents. L'entrada inclou els 11 recorreguts i si et queda energia, pots repetir totes les vegades que vulguis. Jungle Trek. Més informació a jungle-trek.com. Organitzeu actes aquest estiu? Doncs ja sabeu, contacteu amb nosaltres a través de les xarxes socials de TAC 12 i allà us podrem incloure a la nostra agenda. Aquest cap de setmana tenim una bona agenda. Mireu. Cap de setmana de festes majors al territori. Vilaseca enceta els primers actes aquesta setmana, més concretament el nucli de la Pineda amb la festivitat de Sant Jaume. El centre de les activitats serà el passeig Pau Casals, on hi destacaran actes populars com el Correfoc, dissabte a 11:15 de la nit o la Diada Castellera al Pinar del Perruquet a les 7 de la tarda del vespre. Els concerts de la Guàrdia, dissabte a 11:15 de la nit i de Marco San José el divendres a 11:15. El cap de setmana fort serà el del 3 i el 4 d'agost. L'Espluga de Francolí arriba amb desenes d'actes per la celebració de Sant Abdó i Sant Zanén. Destaca la cultura popular amb la cercavila Gran d'Entitats divendres a 6:45 de la tarda. En aquesta direcció també cal mencionar la ballada de Festa Major a la plaça de la Vila, en aquest cas diumenge a 2:45. També hi haurà molta festa amb el concert de Búhos i Banda Neon dissabte a partir de les 12 de la nit. A Constantí, la companyia Passa Barret portarà el circ a la plaça de les Escoles Velles a les 10 de la nit. Dissabte, els protagonistes seran el Ball de Pastorets, que celebraran 20 anys amb una cercavila commemorativa. El diumenge, el so de la trobada de Harley Davidson envairà el municipi a partir de les 9 del matí amb motiu de la trobada davant l'Ajuntament. Deixem les festes majors per anar al festival Sota la Palmera de Tarragona, que segueix amb la seva programació musical. Divendres actuaran Rapapunkas, Fetitxe 13 i Pupiles, mentre que dissabte les protagonistes seran Pavla, Noemí de la Venat i JJ White, tots a partir de les 10 de la nit. La nota peculiar la posa Altafulla amb el concurs de castells de sorra a la platja davant del Parc Vora Mar a partir de les 10 del matí. Doncs els meus estius acostumen a estar plens de música tot el dia, o sigui,
justament aquest estiu està coincidint que també estic gravant un disc amb la meva germana. Llavors, els dies que no estic fent concerts, doncs me'ls passo acabant aquest disc. Llavors, sento que totes les hores són per la música, però és una cosa que em fa molt feliç i que em diverteix molt. Llavors, les poques estones que tinc lliures, doncs me'n vaig a la platja o vaig a menjar por ahí o això, o sigui, intento com relaxar-me. Però, en general, la calor, diguéssim, la xafogó, no l'estic vivint molt, perquè estic a llocs, o sigui, sempre surto com tard de nit, que és quan canto, que sempre s'està com una mica millor, i si als matins estem a l'estudi s'està molt bé amb l'aire condicionat, o sigui que... Cartes d'un passat amor, l'aigua cau i el ritme de ton món. La veritat que sempre que vinc em sento molt acompanyada, però és veritat que tinc menys concerts cap al sud que cap al nord, no? Vull dir, jo visc a Vilassar i normalment acabo pujant més cap a Girona i això que no cap a Tarragona, però això també fa que els concerts aquí siguin més especials, no? Perquè la gent que viu per aquí, que sap que toquem i llavors ve expressament, doncs es crea una energia també molt, molt maca quan la gent ve perquè vol sentir aquesta música, no? I res, molt contenta també perquè cada any baixo més, o sigui, tot i que potser en proporció als bolos de més cap al nord, doncs, no és la mateixa proporció, però sí que cada any baixo més i em fa molta il·lusió. Alhora m'ha passat això que dius de l'Alejandro Sanz, no? Que m'ha descobert, no pel disc aquest, va ser una amiga seva que em va escoltar a Spotify de forma aleatòria, li va dir, escolta't aquesta noia, i llavors ell va començar a investigar i llavors em va trucar, no? I això sí que ara ha sigut una porta increïble, que la vull aprofitar molt perquè té pinta de que puc obrir territoris, no? O sigui, anar a cantar llocs on sempre he volgut cantar i on potser fins ara em costava molt més. Que el sol surt amb força per il·luminar. L'objectiu una mica és poder acabar viatjant per tot el món, anar a cantar per tot el món a les meves cançons. Això seria el que a mi em faria sentir que he arribat a un lloc molt, molt privilegiat i molt afortunat i que jo és com una mena de somni, no? Que si a mi de petita em deien, tu què t'agradaria fer? Doncs anar de gira. No especialment amb la meva música, això de la meva música m'ha vingut com més tard. O sigui, amb música que m'inspiri. I com que aquesta música m'inspira perquè doncs, faig jo les cançons i trec tot el que necessito treure, doncs si és amb la meva música, doncs seria encara més privilegi. Vinga, David, aparta't, que torna a passar lo de sempre. Sí, un vehicle. Mateix, home, l'altre dia també, ara aquesta estiu, també. Estiu, darrere estiu, sempre venim al casc antic. Diuen que és un casc antic peatonal o quasi peatonal. Peatonal i no. I amb cotxes. Clar, però com que estem gravant... I això que són passades les 11 i els vehicles continuen passant. Sí. Però bueno, què t'ha semblat la gent de les recomanacions? Molt bé, perquè tenim molt popurri, moltes cosetes. Ja t'ho vaig dir jo, que el trajectori aquí no parem de fer coses uns i els altres. Jo crec que m'hauré d'agafar un paper i un boli i apuntar-m'ho, perquè són masses coses. Correcte. Tu què faràs? Doncs jo m'he quedat en blanc una mica, perquè tinc diversos compromisos familiars, però tinc ganes de gaudir de la programació que hi ha a l'espai La Palmera. És que jo no soc de platja, perquè tinc moltes pigues i el dermatòleg m'ha recomanat que hi vagi. Bueno, jo sincerament dic platgeta, però només vaig una hora, O sigui... A quina franja horària? A les 11 del matí, 10-11 del matí. És que jo em llevo a les 6 del matí o a les 7. Ja. És el càmer, que a les 7 del matí s'aixeca per anar a fer ioga. Pues, buf, quina mandra. A mi em boca, sí. També, Sí. Buf, vaya parell. Res, demà molt més. Exacte. No? Ho deixem. Vinga, per demà. Fins ara.